Fins diumenge tenen de temps els ballancs per determinar el destí de 200.000 euros del pressupost municipal. Després d'un primer procés de selecció, la tercera edició dels pressupostos participatius de Valls dona l'oportunitat als veïns de la ciutat a escollir entre 26 propostes. La votació es pot fer a l'oficina d'atenció al ciutadà, la Biblioteca Carles Cardó o al Centre Esportiu al Fornàs, en horari d'obertura al públic. També, de forma telemàtica, accedint a l'apartat de participació de la web municipal www.baix.cat. Des del consistori s'anima els veiencs a votar entenent aquest exercici de participació com una eina per implicar la ciutadania en les decisions municipals. És important perquè en realitat doncs, les decisions que es prenguin en aquests pressupostos siguin identificatives del conjunt de, dels ballencs i les ballenques. És important que com més gent participi i més sectors participin, és a dir, des de joves, des de la gent gran, des de tothom, des de totes les zones de valls, realment el resultat que se n'obtingui sigui representatiu de la voluntat que hi ha dels ballencs i les ballenques de decidir quins són els projectes que són més prioritaris a implementar a la ciutat de valls.